Com funciona l'Aixeta? L'Aixeta és una plataforma de micromecenatge continu que ens permet disposar de solvència per encarar projectes editorials. Vosaltres, com a subscriptors, podeu triar de fer una aportació de 2, 4, 6 o 12 euros mensuals i a canvi rebreu informació de les nostres activitats, contingut exclusiu, material promocional i, periòdicament, llibres que podreu triar de les nostres ofertes. Ens donareu suport i tindreu continguts interessants per vosaltres.